Tromba en l'auricular, preparats per la batalla. Arsènic després d'un any, celebrem en Casalla, que ja ens fartava. Viure una realitat que rosa la distòpia. La crítica que més pesava ha sigut la pròpia. Ara hem tornat per fer-ho brillant, amb més valors per davant. Ens molem les lletres, o sent deveres. Venim per obrir ulls, no per alçar fronteres. Emprendrem les noves primaveres. Tot és rosa en la tele, es murciren les penes. I continua una altra guerra en què són tanques contra pedres. Cossos en les voreres, 70 anys del mateix guió. Israel exporta, parte de Eurovisió, control de l'opinió. El quart poder apreta, si alguna cosa no interessa. Es confinança a Venezuela, que s'avança al món. Entre pols i boira, esperem el dia en què arribi el final de la història. Cada dia gira la roda, les notícies són igual que les d'ahir. I sonen les sirenes, censura acaba com més clara, la selva el tònic entre reixes, o calles les queixes, o ofegues les penes, la por és la pena en què es condemnen, principis orgànics, movent-nos a poc entre fòbies i pànics, esquivant la mort de l'art entre persecucions, diàries, l'Audiència Nacional, l'Inquisició, som testics de les barbàries, condicions laborals, precàries, terrorisme, esclavitud, car per la picadora de la cuna fins al taüt, si no t'agrada munt, que és el que dius o sents, has de pillar billet de viu a Brussel·les, o a Picasset. Dia gira la roda, les notícies són igual que les d'ahir. L'engranatge sembla perfecte, l'esperança tornarà a ressorgir. Resant a uns déus i ara giren tots el cap de sol enmig d'aquesta mar. Tot indica que s'acosta el temporal. Una corrent ens hi ha el penyassegat i el temps pareix dir que s'acosta ja al final. Una corrent ens hi ha el penyassegat i el temps pareix dir que s'acosta ja al final. Què ens passarà? Qui quedarà? On estarà l'eixida d'esta realitat que ens té atrapats? Quant de temps ens queda ja per sortir d'aquesta mar? Cada dia gira la roda.